No hi ha res, no hi ha res. I vostè aprova el del 2022 i aprova el del 2023. Ja estava en tramitació el PDU. Ja hi havia aquest recurs a l'Incasòl. Tot això ja hi era el 2020, ja hi era el 22, ja hi era el 23. Què ha canviat, senyora Albià? Què ha canviat, senyor Cid? Home, ha canviat que estem al final de la legislatura, ha canviat. Ja ens va alertar el senyor Sabrià, quan el van fer viceconseller, que començava la campanya electoral, i vostès li donen la raó i es posen en mode campanya electoral, perquè no s'entén la seva posició. No s'entén, sincerament, no s'entén aquest canvi de posició quan res ha canviat.